Naum és un centre sobretot dedicat a infants i joves i les seves famílies, i el que fem al centre és acollir-los perquè facin activitats fora de l'àmbit educatiu. I el que fem és donar oportunitats als nens del barri, de les zones de Son Roca, de la Vileta, de Son Serra, perquè puguin gaudir d'activitats, igual que altres nens d'altres llocs de l'illa i que no poden, a lo millor, pagar aquestes activitats. Poden ser un reforç escolar, poden ser activitats de psicomotricitat, poden ser activitats de tallers familiars, de mares i nadons, de tot tipus. També fem formació professional i orientació laboral a les famílies del barri i gent de Palma que vulgui venir. Volem agrair a la Fundació Son Nostra Bànquia per l'ajuda atorgada per segon any consecutiu. Després de molt d'anys de fer feina amb ells, han tornat a tenir ajuda i li volem donar les gràcies perquè ha participat en un projecte que fem als instituts i escoles del barri, que se diu Aules Inclusives, on els aldots i les nines d'aquests instituts tenen un educador de Naum que els fan tallers diversos per ajudar al bon funcionament de l'aula i a la seva vida personal.